què tal? Bon dimarts. S'ha acabat el mes de maig i ho ha fet al final amb força dies de precipitació. Justament el cap de setmana passat va sumar uns quants litres per metre quadrat. Deixem enrere també un mes que no ha estat especialment calorós. Per exemple, si fem un cop d'ull al resum de tot el mes de maig a l'Observatori del Mallol, ens trobem que la temperatura mitjana ha estat de 14,6 graus, aproximadament el que toca per aquestes dates. Es va arribar a una màxima de 27 graus com a temperatura màxima absoluta i 4 graus de mínima els primers dies del mes. Ha plogut 11 dies del mes de maig al Mallol, fins a un total de 84 litres per metre quadrat i amb una ràfaga de vent màxima de 59 km per hora. Per tant, no ha estat un mes especialment ventós. Les últimes hores ha portat alguns moments de núvols i també encara algun xàfec, que sobretot queia cap a l'Alta Garrotxa. Imatges de cortines de precipitació, justament molt ben captades per la Mercè Reixac des d'Olot les últimes tardes. Hem de dir que justament aquesta tarda tornarà a embolicar-se una miqueta la troca. S'aniran formant núvols una mica més potents i, sobretot, ja de cara al vespre, acabaran caient alguns ruixadets. Poca cosa, de moment, en el cas de la Garrotxa. Quedarem més al marge de les fortes tempestes que hi haurà a ponent de Catalunya. Però vaja, al llarg de la tarda i vespre sí que tindrem algun moment de mullena. I amb una temperatura que en qualsevol cas serà força elevada. Aquesta tarda arribarem fins als 25, 26, 27 graus de màxima. Pel que fa a aquesta nit i demà, tindrem més moments de núvols. Per tant, un dimecres un palet més ensupit, ja des del matí, amb núvols baixos, amb boires fins i tot, una miqueta de pluja en algun moment, però serà demà al migdia i demà a la tarda quan hi hagi algun ruixat una miqueta més apreciable. Una altra vegada estarem parlant de pluges o de ruixats molt inconexos, molt locals, puntuals i intermitents. No pas un dimecres passat per aigua. Un temps, per tant, molt traïdor i molt com toca encara per la primavera. I demà baixa la temperatura. Estarem parlant de màximes que amb prou feina passaran dels 20 graus, al voltant dels 22 graus, per exemple, a Olot, també a Besalú, 21 graus a la Vall d'en Bas, 20 graus a la Vall de Bianya. Pel que fa a les mínimes, no seran especialment baixes, perquè aquesta nit hi haurà força núvols. Despertarem amb 15 graus a Olot, per exemple, també a Santa Pau o a les Planes d'Hostoles. A la resta de la demarcació, un dimecres de força núvols, d'alguns ruixadets, moments de pluja, intermitent, local, que de cara a la tarda seran una mica més apreciables a l'interior de la demarcació, sobretot al voltant de les Guilleries, del Coll de Cabra, també del sud del Ripollès o cap al Lluçanès. Una temperatura que tot arreu baixa. I de cara a dijous i divendres, un altre cop una mica més de rebombori. Dijous no, dijous tindrem alguns núvols de tarda, difícilment amb tempestes generals, si més no, i una temperatura que tornarà a tirar una mica cap amunt. De cara a divendres, sobretot durant la tarda i vespre, tornaran a arribar algunes tempestes. Per tant, divendres el temps serà més regirat la segona meitat del dia, amb una temperatura que no variarà. Per tant, sobretot, sensació de xafogor. I més imatges d'aquests núvols que ens avisen de tempestes, per exemple, el diumenge. Aquestes cabretes que estaven fotografiades per la Sílvia Arderiu des de la Moixina. Aquestes cabretes que les veurem avui també i que són preludi justament de les pluges que han de venir. També alguns núvols que anaven creixent a Cabrera, fotografia del cap de setmana de la Rosa Bartrina. Allà hi van haver bones tempestes el diumenge a la tarda i en canvi una bassa d'oli. Un temps molt tranquil a pals en aquesta preciosa fotografia, en aquests arrossars a l'albada a la Costa Brava. Imatge que ens envia en Lluís Roura. També aquesta tarda allà hi haurà alguns núvols.